del storytelling sorgeixen a partir de una proposta que ens fa la Universitat de Barcelona a través d'un amic que tinc a treballar i que treballa precisament impartint una assignatura de tecnologies d'educació. Em presenta el projecte que és treballar a través de la tecnologia NFC. En realitat és com es connecten els mòbils, no, avui en dia amb tot el que fem servir els humans. Primero entras en una aplicación que se llama NFC Tools. Después clicas a escribir. Hola. I ja està. Anem a pensar en històries que puguin passar al barri del Raval. Parlen de coses molt reals, que els afecten mogollon, no? O sigui, et parlen de la por al fracàs, o que la meva família, uns vagin per una banda i els altres per una altra. Et parlen de bullying, és una cosa molt recurrent, que solen explicar. Diguem que han escrit un objecte que és el que els permet passar una pàgina d'un llibre. Doncs per passar d'una escena a l'altra escena, jo necessito endevinar quin és l'objecte que em permet seguir la història i passar a les pàgines del meu llibre. Aquest és el nostre conte. Els nanos han après a despertar i experimentar amb la curiositat, no? Des del moment en què els dius en un tros de plàstic i puc gravar una història,